Ara que ja estem en la temporada de la sega, és hora de collir estos fruits esplendorosos i en la palla que sobra farem el que sempre havíem volgut fer. Totally rad. Jo, Jaume I, declara que estan així tots, menys la persona de Seur. A veure, que el rei ha encomanat una cosa segur, que si ja arriba, tu fes-lo passar, Sí, segur, per ahí, passarà. Vale. Pareu de renyir, que ja està arribant el que ha encomanat el nostre rei. Feu-me cas a mi i veureu com gaudiu. Hola, sóc el de Segur i porte l'MP3, última generació. Passe per ahí? Hola, sóc el de Segur, MP3, última generació i sona de lujo, millor que cadena 100, mireu. Ring. Mentrestant, en un laboratori clandestí camuflat de gran xarrossera, uns científics malèvols investiguen sobre temes poc ètics biològicament parlant. Uns moments veureu els dos energúmenos encarregats de l'experiment més important dels últims temps. Veus, això és així, mira, ara fas això així. Un exitazo. El nostre projecte per crear un xicle explosiu ha sigut un èxit, veus? Braulio, sóc el puto amo. Bueno, ara què mos fiquem a fer ara? Quin és el pròxim projecte? Hauríem de redoblar els esforços a veure si aconseguim fer alguna de trellat. Sí, pues, mira que ara tinc una idea. Mira, ressuscitar el gat de Hitler. Ese és el projecte que tenien que m'emprendre. Hitler tenia un gat? En sèrio, jo pensava que era més de gossos, com els punquis i els ixos. Bueno, sí, tenia gossos, però jo també tinc casites d'estómago i els peus plans. Fotes que Hitler tenia un gat. En sèrio, però si era al·lèrgic als gats, què estàs contant? Això... Un moment. Estic pensant, ara jo... No, mira, a veuràs. Que sí. Tu has vist algun villano que no tinga un gat per acariciar-lo? Així de granera. Ho apuntaré així perquè no te s'olvide, veus? Una de Rabas, una de Morcilla i el gat de Hitler. Fica't a treballar immediatament en el gat de Hitler. Efectivament, els dos científics botxos es fiquen a treballar al moment ahir, remesclant coses i pegant-li colpeig a les pipetes que tenien per ahir ficades. Si tingueu a xolfos des de xove, que estava becat. A fin publisher retlease El gat de Hitler, el documental. Poca gent parla de que Hitler tenia un gat, en este cas el veiem així, seria Gathausen. Gathausen de jove era un gat molt guapo, però era fogó, era un fogat. Així veiem com un altre gat li tirava els trastos. Hola, soc un gat ario i tu eres un gat negre, te odie, te vaig a matar. Gathausen estava molt preocupat per la seva raça no ària i prompte va mostrar la seva agressivitat en el combat, en el ring. Com atestiguen aquestes imatges gravades en 1995, per lo menos, on Gathausen deixa KO en 3 rounds a un gat pla. Voy a ir a pisar al carrer, come gossos. Gathausen era un gat excepcionalment listo. Ahí está, per fi. Sabia obrir les portes com ningú gat sap fer en la història. Així tenim a Gathausen observant les maniobres bèl·liques. Soc l'Adolf Hitler, el Führer, i vaig explicar-vos el meu plan per anar a Polònia a muntar una red de geladeries molt bones. Vull sang.
Sí, geladeries, on donarem gelats als meus amics, els polacos i després els russos també, que me cauen la mar de bé, són tios guais. Marxa! Sí, mira, és molt gordo. Marxa! Ja veuràs, en estos documents veurem que me cauen molt bé totes les nacions d'Europa. Ai, per favor! Sí, ja veuràs, mira, firmaré això com que sóc amic de tots. No! Mateu-los a tots! Mira, saps què? Que el meu gat m'ha convençut, n'hi ha que matar a tot el món. Sí, mira, que sí, Benito, tu saps molt d'això. Sí, certo, Adolfo. Així no va ser bàsicament com el seu gat va aconseguir que Hitler es deixara de tonteries i es començara a repartir topa per el viejo continente, que és lo que mola. I després em pujava dalt d'un caixó. Com és normal, la resta de subalternos de Hitler no el tenien en molt bona estima al gat. Sí, el volia més que a nosaltres, sobretot més que a mi, que soc gordo i lleig. Hola, sóc el conde Dràcula i m'agrada molt la Guerra Mundial perquè ha pogut xuplar molta sang. Hola, ¿podría hablar con el usuario de la línea, por favor? Hola, només tinc una sella, però me vaig apuntar al patinaci perquè deixaven entrar a tots els witchinous i cartes que no lliguen. Sí, perquè el meu gat és el que n'hi ha que seguir. El gat me diu la veritat infinita a mi. Ai, el gat! El final del gat de Hitler va ser un poc tirant a regular, com ens atestiuen aquestes bucòliques imatges on podem veure els famosos generals Patton, Eisenhower i MacArthur cuinant-se-lo a la llipebre. Fiques ahí un plateret, però no fiques molta carn. Calla, home! Que vinga MacArthur! Saluda! ¿Està bo el gat de Hitler o què? Lo de pinyol, me cagues el que... Era paella canònica valenciana, tindria que dur gat! No me lleve ni la gorra pa menjar-me. Els testimonis relataren que va ser un poc corretjós. És normal que este gat siga un gat xungo. Però és que tota la vida s'ha vist que per l'excuseta d'aquestes vides ha tingut un infrafinançament, un finançament injust. Us deixe amb un recopilament de gats humillats. Hola, sóc Angela Merkel, sènior, i en este programa que se diu Pergam la dignitat en una cortina xunga al fondo, vos vaig a dir una cosa molt important, que és que cada vegada portem així un convidat excepcional. El més excepcional de tots seria el propi Adolf Hitler, perquè és el que tots els alemans volem, que ressuscite Adolf Hitler. Però no, a falta d'això tenim així a Kretschkel, que mos contarà com ha aconseguit crear el gat Mopa. Ja, me toca ja? És que avui tinc veu de xoto, no sé què em passa. Sí, hola, sóc la presentadora que té una veu de xoto, però això no importa perquè avui vos vull presentar al gat Mopa. El gat Mopa, que així teniu un pelatge que absorbís tota la pols. Tu li fiques un poquet de cristasol i la pols va al gat. Gat i pols en conjunció. La veritat és que és una conjunció perfecta. Sí, bueno, però ho has fet en enginyeria genètica o què? No, què va? Jo fem moltes coses. Jo sóc una ment superdotar i tinc el grau mitjà, perquè està així escrit, el grau mitjà d'enginyeria de xotos. Per això tinc la veu de xoto. Després també sóc una experta en posar noms importants als gats que absorbeixen el pelatge. Per exemple, este gat té un nom important com és el de Francisco Franco. Jo crec que és un gran... No, mira, veus? Es diu Francisco Franco i en seguida reacciona. Fantàstic. Entre el gat de Hitler i este que se diu Franco ja tenim tots els dictadors coberts. Molt bé. Ala, i suposa que l'hauràs aconseguit fent que un gat se folla una mopa.
Teniu que anar en cuidao perquè els gats són hipnòtics i vos obligaran a fer coses que no voleu. Ja heu vist com ha quedat el pobre Adolf. Així teniu unes imatges de gent que ha sigut hipnotitzat pels gats i han volgut fer el gat, bàsicament. ¡Hipnotice! ¡Fes lo que yo te digo! Il est trop tard, il y a un monstre dans l'armoire et un météorite est tombé sur mon lit. Il y a plus de rue, je suis tombée dans un trou de cafetière en me regardant méfiant. Je suis trop loin et un monstre méchant a tombé dedans. Astolfo, has vist quant d'imbècil n'hi ha pel carrer, Astolfo? Què fas, Astolfo? Què mires? Això pareix un tros de canyís. I és semenitxa, Astolfo. És una mantis religiosa. Religiosa, jo sóc ateu. Sóc el gat ateu. Mantis, qui t'ha parit que t'aguantis. Hola, ves corre, carril i via ampla. La maujat és que som uns gats de primera. Mentrestant, en el corral d'un sequer, Anem a fer això, produir-ho en sèrie per portar-ho a les platges. Acabat ja els patinets de tota la vida a pedals. Això és el futur, el nou Overcraft. I la gent es fica a treballar en la màxima tecnologia, en la punta Error científico-tècnica. tape, translation tape, control data tape, printer. Així no n'hi ha major tecnologia que la de estos ordenadors connectats en sèrie que no en paral·lelo i este home que mira aleatòriament Així està ple de pols. Hola, sóc el trofeu de Manolo Boix de les dues mans del pilotari, ha cobrat vida i me dedique també a la ciència oculta, bueno, en este cas descoberta. Hola, Joey. Hola, Ted. Què passa? ¿Sabes que están intentando clonar al gat de Hitler? Zoom in. En els laboratoris Soviet-Reisen de Kiev, Unió Soviètica, per fi han descobert la forma de ressuscitar el gat de Hitler perquè la història no torni a repetir-se i no tornem a caure en els errors del mañana i de l'ayer i no tornem a caure en l'Holocausto, que com tots sabem va ser provocat per el gat de Hitler, no per Hitler, que era vegano i era bona persona. Ara injectem este suero letal. El cor va més a pressa. Al ritmo de la noche. Això ja seria rotllo tecno. Vladimir, has observat com les nostres xestes estan produint l'orgull de la Unió Soviètica, que és ressuscitar el tejido muerto. Viva la URSS! Poca gent parla de que quan nosaltres érem la potència hegemònica a la gent la matàvem de fam, sí, però tots se morien igual. No uns més que altres. Hola! Ja està el cafè fet? Ahí està. Tot el món sap que els russos som els que millor cafè fem en la història de la humanitat. Això t'ho dic jo, el cafè russo és mundialment famós. El cafè russo, això no s'ha sentit en la vida. La saladilla encara, però el cafè russo... Que sí, collons. És que és normal que n'hi ha un fundita blanc, que si no, te pegava un passo. La mescla de cafè russo i oxígeno resulta ser definitiva perquè el gat triomfe. Au! Ewigen, es lebe die nationalsozialistische Bewegung, es lebe Deutschland, diese Zukunft restlos und gehört. Que te calles, gat. Clic.
I així s'acaba el programa indigne d'esta quincena. Si vos ha agradat més, escriviu ahí al Twitter i als puestos ixos internàutics i digueu que mala merda de programa i que per favor no ne facin més. Així els vostres somnis se faran realitat. Gràcies i la despedida vos done en un cabàs ple de frutes. Si no mos veiem així, mos veurem en cada... Today, maybe tomorrow? Isn't it rainy tomorrow? Blah.